Doncs l'obra de 19, bàsicament, és una obra que parla de separació entre les persones i, i d'incomunicació entre elles a través de la història d'en Cesc, que és un noi de 19 anys, que és el personatge que interpreto, que a través d'un seguit d'escenes que hi han, que es van succeint una darrere l'altra, es va veient la relació que té amb els diferents personatges i aquest punt de desunió que té amb ells per l'absència del pare. O sigui, el tema principal de l'obra bàsicament seria l'absència, no? Com quan de sobte desapareix una peça molt important dins d'un trencaclosques, no? D'un engranatge, i de sobte doncs, tot deixa de funcionar, o hi ha alguna cosa que ha alterat i que per tant els personatges estan una mica despistats i entre ells no s'acaben de trobar per aquest punt en comú que tenien, no? I l'obra bàsicament va d'en Cesc i el seguit de relacions que té amb cada un dels personatges per, per assolir el que ell desitja a la vida. Aviam, en Cesc és un noi de 19 anys, no? Diguéssim que ja ha sortit de l'adolescència, un noi jove, que doncs, té els problemes que pot tenir un noi d'aquesta edat, no? En general, el problema que té és que idealitza la figura del seu pare, no? El seu pare fa 2 anys que va morir i doncs, veu en ell, en la figura paterna, allò que sempre ha aspirat a ser i pren una mica el relleu de totes les fites que tenia el seu pare a la vida. I destaca sobretot aquesta importància per ell de l'espai. El seu pare era astrònom i per ell té molta importància tot el tema de l'espai, de viatjar a través del temps, a través dels forats de Cook, no? Que diguéssim que el seu pare feia un estudi sobre els forats de Cook, de que seria possible poder viatjar a través del temps, i per ell això té molta importància. I llavors, penso que és un noi amb les idees molt clares i molt segur, però a la vegada, com qualsevol persona d'aquesta edat, inclús qualsevol persona adulta, té molts conflictes oberts, no? amb cada persona, i el que és molt interessant de veure és la relació d'aquest mateix personatge amb cada un, perquè amb cada un és diferent, no? La vida de fet són diferents amb cada persona. Doncs hi ha un Albert fill, hi ha un Albert amic, hi ha un Albert alumne, doncs el mateix passa amb en Cesc, no? I per tant doncs, té moltes ambivalències i molts conflictes amb cada un dels personatges. Hi ha un triangle amorós entre la nòvia i l'amic i, bueno, penso que és interessant perquè amb l'amic passa una mica el que pot passar amb qualsevol amic que tinguis, no? Aquests problemes que de sobte els sentiments no es controlen i poden haver-hi triangles amorosos, però a vegades és el teu amic i t'hi va la vida, però a la vegada el pots odiar, no? Que de l'amor a la dia només un pas. I després hi ha el germanet, que diguéssim que és una mica el punt de descans que té, el punt de complicitat que té. És el personatge que el fa respirar una mica, no? Jo crec que sí, i de fet penso que és interessant, és una obra destinada a tots els públics, però bàsicament va destinada molt a un públic jove. Ara comença a haver-hi teatre per joves aquí a Catalunya, però ja fa molts anys que Alemanya va engegar un projecte de teatre per joves, que aquí potser ens queda una mica lluny, no? Perquè tot arriba més tard. Penso que és molt interessant perquè engloba tothom, vull dir, no vol dir que sigui teatre per joves només poden venir joves, sinó que engloba qualsevol tipus de franja d'edat, poden venir pares amb fills o gent adulta també sola, però sobretot diguéssim que va molt destinat als joves perquè tracta problemes del dia a dia i que la gent se sent reflectida, no? Llavors és una manera d'entrar-los al teatre i de que es puguin enganxar, no? Per aquest món que per mi és fantàstic, no? El teatre. Doncs jo recomano que vingueu a veure 19 perquè és una obra molt intensa, és curta però és molt intensa, d'emocions, d'experiències, penso que no deixa indiferent a ningú, que crea una opinió després. És una obra que pot interessar molt a joves pel que s'explica i per les emocions que es poden veure i per com el pots sentir reflectit amb els personatges, i penso que té escenes molt potents, les relacions són quotidianes, són quan les relacions es pots veure identificat a tu mateix, i penso que val molt la pena venir a veure 19, us ho recomano, i res, estem 3 dies, divendres, dissabte i diumenge, així que esteu tots convidats a venir a veure 19, us hi esperem.